L'Ajuntament de Sagunt aprova sol·licitar la delegació de competències de la Generalitat de les obres i intervencions en diferents centres educatius del municipi. Estes obres formen part del Pla Edificant de la Conselleria, al qual l'Ajuntament es va adherir amb l'objectiu de realitzar 15 intervencions de millora en centres educatius de Sagunt. La proposta va ser presentada per José Manuel Tarazona. Aquesta corporació es va afegir al programa Edificant, que és un acord entre les entitats municipals i la Conselleria per a la construcció, ampliació, adequació i reforma d'equipament dels centres educatius docents de la Generalitat Valenciana. La proposta suposa la construcció, ampliació, adequació, reforma i equipament de 15 centres, entre els quals es troba el CEIP Victòria i Joaquín Rodrigo, on es pretén construir l'aulari d'infantil i intervindre en el sistema de calefacció en l'edifici de primària. En el CEIP Baladre, la intervenció consisteix a instal·lar el sistema de calefacció en l'edifici d'infantil, la intervenció integral del sistema elèctric de l'edifici de primària i la intervenció en el pati. En el CEIP Auxias Marc, l'actuació consisteix a adequar el servici del sistema elèctric de baixa tensió, de la mateixa manera que el CEIP Villar Palasí, en el qual, a més, s'adequarà el sistema de calefacció. Aquestes intervencions també es realitzaran en el CEIP Mestre Tarazona. En els centres Vilamar i Cervantes, les intervencions previstes són l'adequació del pati i la instal·lació d'un ascensor. Per últim, en el CEIP Mediterrani s'intervindrà en la zona d'accessos. Cal recordar que l'Ajuntament de Sagunt ja va acordar una intervenció que se centra en el Col·legi d'Educació Especial Sant Cristòfol i la construcció del nou IES número 5 també incorporats al Pla Edificant.